manera, no? És molt fàcil de caracteritzar. És fàcil de caracteritzar. Ja fa estona que ens ho estan reclamant els pobres ocells que no paren de piular. Ara no diuen res. Ara s'han quedat callats. Sí, que ens criden. Tens un lligam, Helena, tens un lligam per fer. No. Parlem ara dels ocells cantaires perquè aquest diumenge, com dèiem, se celebra a Ripoll el campionat de cant d'ocells de Catalunya. Volem saber com s'entrena un ocell per participar en un concurs, si requereix molt d'esforç i de concentració, quines tècniques s'utilitzen. Tots els ocells, no sé, poden cantar? Quins criteris se segueix a l'hora de puntuar com canten? Perquè després te'ls traurem d'aquestes maletes, aquestes menes de gàbies amb el que els han portat el Salvi Delmus, el Joan Nos, el José Vargas i el Mariano Mate, que ja ens acompanyen aquí al plató dels matins. Uns ocells que podran cantar, participar en concursos, però atenció, que la llei no permet criar-ne ni tampoc, en aquest cas, caçar-ne. I ens acompanya el Paco Piera, que és president de la Federació Catalana de Caça. Com s'explica això, Paco? En aquests moments el que no se'ns permet és captura i el que es pretén és que es faci la cria en captivitat. Això és el que es pretén. El que passa és que, curiosament, a la nostra legislació mai s'ha permès capturar femelles. Per tant, com que mai s'ha permès capturar femelles... La cria no es pot fer. La cria no té cap sentit, en principi. Per tant, la cria es fa en altres comunitats. S'haurà de començar a fer la cria en captivitat i hem de saber si algunes espècies d'aquestes poden criar o no en captivitat i quina producció poden donar per si és suficient per les necessitats del sector ocellaire. Aleshores, com s'ho fan? Han d'anar a buscar aquests ocells a altres llocs? No, perquè no es permet ni la venda, ni no es pot vendre, ni importació, ni es pot fer absolutament res d'això. Però això aquí, és a dir, per exemple, si vostès se'n va a Andalusia, allà pot comprar aquests ocells, allà se'n poden criar? No. Allà tampoc? No, com si tinguéssim una frontera. Els ocells d'allà són d'allà i els d'aquí són d'aquí. Nosaltres no els tenim en propietat, els tenim com a cessió per part de l'administració. En podem fer ús, en podem gaudir del seu cant, però no són en propietat, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, no podem comercialitzar aquests ocells. I a partir d'aquí, vostès reivindiquen què? Una modificació de les lleis? Nosaltres el que demanem és poder fer el mateix que fan arreu de l'estat espanyol, que és permetre la captura d'ocells fringíl·lids. Això ja fa 3 anys, quasi 4 anys, que ho va prohibir l'anterior govern, i el nou govern, doncs, en aquests moments encara no s'ha posat prou les piles per permetre la captura. Tot això està al Parlament, tot això està pendent de negociacions, però a data d'avui, després de 3 anys de no poder capturar ocells, nosaltres ja no podem més i hem de trobar una solució. Perquè, clar, per poder fer aquests ocells que cantin necessiten un procés, s'han de capturar de novells, han d'aprendre el cant, no tots serveixen, el que no serveix a la primavera següent els tornem a engegar, vol dir que és una cosa molt complexa i el que estem demanant a l'administració, que crec que aquesta segona oportunitat que té el govern, és que es posin les piles i en aquests moments creiem que sí que sortirà una legislació que permetrà un altre cop poder capturar ocells. Doncs escolti, el que podem fer és anar a escoltar aquests ocells una mica més de la vora, intentarem poder-los treure d'aquestes gàbies. Veig que ens han portat alguna gàbia fins i tot del Barça. A veure... Aquesta és del Neymar? A veure, aquesta és la del Neymar. A veure, com ho farem? En podrem fer un raconet per aquí? A veure, en retiro una mica les gàbies, els presento a tots vostès. Salvi Delmus, membre de la Societat Ocellaire de Manlleu, el Joan Nos, que és membre de la Societat Ocellaire del Ram de Lleida, el José Vargas, que és membre de la Societat Ocellaire El Passerell de Tarragona, i el Mariano Mate, que és president de la Unió Comarcal d'Ocellaires de Barcelona, que ens acompanyen avui aquí als matins de TV3. Estan traient ja les fundes d'aquestes gàbies, perquè és important portar-los amb aquesta mena de fundes de tela. Bueno, pues para que no se revuelen, naturalmente el pájaro no coja tanto estrés. Perquè si no s'estressaria. Ara, per exemple, l'ocell està aquí amb un plató, no és el seu hàbitat natural, ell ho percep, estan neguitosos els ocells? Sí, els noten neguitosos. Una mica. Normalment ells amb la llum els hi va bé, però el que no els hi va bé és molta gent que no coneixen. Aleshores, si els estem un ratet aquí, ells habituen amb... Molt bé, es van calmant... I tot començaran a cantar i faran el seu... El seu concert, sí, ens faran un recital. A veure, quines són les condicions en què hem de situar aquest plató perquè això funcioni, perquè comencin a cantar, perquè suposo que són ocells que estan molt i molt entrenats. Bueno, canten com vol. No? No estan molt entrenats? Poden estar molt entrenats, però l'ocell canta quan vol. Ja, canta quan vol. No és quan tu vulguis. Ja. ¿Ustedes creuen que cantaran? Lo primero que los focos ya para estos animales... A veure, una mica massa fort, podem fer l'exercici. No sé si és complicat de demanar això al Dani, realitzador. Podríem baixar una mica el llum perquè potser amb tanta llum no canten els ocells? Gràcies.
Moltes gràcies. Ara, què els hi sembla, aquesta penombra? Aquesta penombra els hi ha agradat. Molt bé. A partir d'aquí, quin tipus d'ocell tenim aquí? Ara tenim, mira, A veure. això és una cadernera, Una cadernera. i ara et farem la demostració quan nosaltres anem als concursos Molt que bé. fem federats Sí. a tot arreu de Catalunya. Li trec? Podem treure totes aquestes. Va, us ho traiem, això, si volen. Molt bé, a veure. Això nosaltres Sí, ja tenim uns cartrons especials que entren aquí dintre, Sí. per fer com a casa, sí. i aquí podríem posar 20 o 30 o 40 ocells de caderneres. O la plana de Vic, Sí? 200, Bueno. 250... Lo normal és una, quan fem la de pega, que és aquesta, que és quan es posen 20 segons la quantitat d'ocells que hi ha. Molt bé. Hi ha uns jutges que, quan diem, posen el cronòmetre en marxa... Sí? Què està fent ara vostè? Bueno, Li està tapant la vista de l'altre ocell? No, sí, una mica. L'està marejant? Sí, ja l'ha marejat. A veure... Ara el col·loqui així perquè la part del davant... I aleshores, això perquè els jutges no vegin de qui és l'ocell. Molt bé, perquè no hi hagin allò preferències en el moment en què... estem nosaltres assentats i el públic està aquí. Perquè no sàpiguen de qui és, que és el senyor Mariano o el senyor Josep. Molt bé. Llavors, quan diem, vale, triem els cartrons, Molt bé. i això normalment s'està 3 minuts. 3 minuts estem, esperant a que comencin a cantar. Cap. Quina edat tenen aquests ocells? Bueno, aquesta meva, que és meva, Sí. aquesta té 4 anys. 4 anys, què viuen? 10 o 15 anys. 10 o 15 anys? Déu-n'hi-do, pensava que vivien més. Estadísticament, uns 8 Paco. anys. 10. 8 anys. Uns 8 anys de mitjana. La mitjana, sí. I la resta, em poden dir la resta dels ocells que ens han portat quina edat tenen? Mira, aquest té de 4 a 5 anys, Sí? i aquest em farà ara a l'estiu, em farà 4. Aquests en tenen 5. Quan tenen 4 o 5 anys és el moment en què tenen millor, perdó, 5 años, to, 4 millor años. veu, millors condicions per poder cantar? Quan estan ja més entrenats, nosaltres el que fem, que és que anem fent el que li ha dit el president, que nosaltres quan veiem que l'ocell, el cant no és el que nosaltres volem, el deixem anar. El deixem anar. Ens anem cuidant, ens anem quedant els que més canten, no rasquen, que diuen, bueno, que tenen l'arxiu al final, bueno. I nosaltres anem estriant els que a nosaltres, evidentment, més agrada. Si el deixem anar, es reprodueix aquell ocell. De manera que aquí tenim aquell atzucac que comentàvem abans amb Paco Piera, que és que aquest ocell es va reproduint, però no se'l permet caçar, i per tant, després també vostès tenen dificultats a l'hora de presentar-los a concurs, no? Perquè d'on treuen aquestes espècies? Com les aconsegueixen? Com s'ho fan vostès? Ara fa 4 anys que no n'agafem cap. Ara fa 4 anys que no n'agafen cap. Perquè alguna vegada... El 2009, Sí. que el tripartit podíem caçar 45 dies Sí. i 5 ocells diaris Sí. d'una espècie, de cada Sí. espècie, o 10 d'una pluma. Sí. Vol dir que podíem capturar 40 ocells, o 60. El tripartit va dir, no 40, ni un, vam, fora. Ara han tornat a començar amb aquest govern i estem, doncs, bueno... Estan negociant, ara. Negociant, però negociant a la baixa, no? Com el Neymar, no? Ja, d'acord, a la baixa. A la baixa serà que podran potser acabar caçant durant quin període o veig que vostè és molt pessimista, no? No, té tota la raó de ser pessimista perquè no veu la possibilitat de cap manera que es permeti caçar aquests ocells. La administración no nos apoya. No els apoya. De quantes persones estem parlant? Quanta gent hi ha interessada en caçar aquests ocells? Molta. Molta? Moltíssima. 8.000, aproximadament. Caram, em sorprèn, eh? Pensava que era un tema més minoritari, però veig que són els 8.000 federats, més tota la gent que potser s'afegiria. I el jovent que hi havia, que ara amb el prohibir-ho no hi van, Clar. i s'ha perdut una part de jovent que el dissabte al vespre se'n anava a dormir d'hora pel diumenge a agafar el puesto bo, Sí. i ara, doncs mira, se'n van a la discoteca, el que sigui. Què és un bon lloc per caçar justament aquests És ocells? un collet, allà on passa la passa. La passa van ramats de Corrents d'aigua. todons, Sí. de tota classe d'ocells, i passen baixos. Llavors, amb el passar baixos, amb els reclams, Sí. posem uns abrets i posem vesc, posàvem. Posaven. Parlem en passat, sí. I llavors els reclams criden, clamen en els que passen de cada espècie. Llavors, si venia un ramat que n'hi anaven, per exemple, 20 o 25, se n'agafaven com a molt 2, 3, perquè els altres, el que veien que queien, marxaven. I a darrere venia un altre ramat, que si passerells, que si caderneres, anaven
i es passava al dematí. És a dir, és una afició que té perill de desaparèixer. Té perill de desaparèixer i és de les més antigues que hi ha. Però és una contradicció, aleshores per què es fa un concurs de cant? Si no ens deixen anar a caçar. Si no es poden caçar, nosaltres justament, hem de això és una continuar. exhibició, han de continuar, però aleshores els estan obligant a buscar aquestes espècies a altres llocs. Es que aquí en Cataluña es una tradición de hace más de 150 años. Hay sociedades que todavía están Sí, sí. existentes, como por ejemplo el domingo que viene en Ripoll, que Sí. es la cadernera de Ripoll, que tienen más de 150 años. Se fundó en el año 1800 y pico. Y así podíamos ir hablando de sociedad y sociedades, que es una tradición que no se puede perder, porque la mayoría de los pueblos, cada domingo, se hace un concurso diferente. Ara no volen cantar, no? Veig? estan cantant. Però això és només... Ai, jo pensava que eren piuladetes, això. Sí. Estan començant. S'estan començant a... S'estan calentant. S'estan començant a posar... Estan preparant. Aquesta d'aquí, de qui és aquesta? A veure. Aquesta és el senyor Mariano. És més Senyor fort. Mariano, la puc separar? És que jo tinc la sensació que el senyor Mariano és la que té més ganes de cantar de totes. A veure, el que passa que si la toco potser li faig nosa. No? Què els hi agrada? Com els podem... Vostè que la coneix tant, No que és la seva... no son de cristal, ¿eh? No, a veure, venga, Mariano, venga. Vinga, per què no s'acosta i una mica a veure si l'ajuda que pugui cantar? Com la pot estimular, vostè? Para saber naturalmente si canta o no canta, si hace la estesa, si termina el cante, es como estaban. Lo que pasa naturalmente de que si tendría otro pájaro más valiente a su lado, entonces ya sí que remataria la cantada. Clar, perquè l'un a l'altre es van com reptant a veure qui canta més, no? Es van animant. Aquests han sortit a les 5. Esto, para que me entienda, es lo mismo que... Que el vol pessigar. Clar, ha sortit a les 6:30 de casa, s'han llevat molt d'hora i ara per ells també això és un esforç. Esto es lo mismo a la hora de aparearse dos animales, ¿no? Claro. El más fuerte Sí. es el que consigue a la hembra. Pues Está claro. aquí en este caso prácticamente es lo mismo. El más fuerte es el que suele conseguir a la hembra. Escolti, perdoni, per exemple, ara estem en un programa de televisió, l'objectiu era que els ocells cantessin, no canten, però imaginem que estem en el concurs, que l'objectiu també és que cantin, lògicament, perquè se'ls ha de valorar, i no canten. Aleshores, com es valora aquest concurs? Com es fa? S'eliminen. Els que no canten s'eliminen. Però, per exemple, avui hi haurien molts que quedarien eliminats. Avui tots fora. No olvide que en cada pluma, cada domingo, cada pluma se marcan aproximadamente 100 pájaros. 100 és molt, 100, eh? Sí, sí. De cada pluma. Son Sí, 4 plumas, son aproximadamente 400 pájaros. Claro está, de 100, alguno tiene que hacerlo. Claro. Mariano, i el qui guanya, què guanya? Quin és... Esto es una puntuación por Ara un puntos. pernil. Ara un pernil? Ah, doncs no està Un pernil. malament. Abans ens donaven un ram i exposicions bones com vi, colot... Aquests donaven 100 pessetes amb el ram. A l'època. Amb el ram, havies d'anar amb el ram. Sí. Sense el ram no... Ja. Van tots a una, Paco Piera, amb el conjunt d'ocellaires que participen d'aquests concursos. Busquen tots el mateix, és a dir, que una mica de flexibilitat d'aquesta llei que els permeti poder-los caçar, poder-ne criar, perquè aquests concursos que, com explicava Mariano, doncs, formen part d'una tradició en molts llocs que no es perdi. Ara farà el borratxo. Bàsicament... Farà el borratxo, que diem. Ara farà el borratxo? Què vol dir fer el borratxo? No he vist que es doble. Aquest es doble. Es doblega. Ah, quan es dobleguen els diuen que fan el borratxo. Això, davant de la femella, abans de cobrir-la, el fan el borratxo. Ja, fan una mica el ronso, així. I cada cantada que fan fent el borratxo, a la Catalunya central ho puntuem per 5 punts. I a Barcelona penso que ho puntueu per 25. Bueno, va de uno en uno. No, quan hacen el borratxo. Ah, 10, el doble, jo sabia que era més. Bé, suposo que tots vostès estan molt ben posicionats de cara al concurs de diumenge de Ripoll. Nosaltres seguirem com va aquest concurs i també informarem els nostres espectadors perquè tenim ganes de saber una mica qui ha guanyat, però suposo i entenc que tots vostès tenen moltes possibilitats. Moltes ganes, sobretot, que les ganes no s'han de perdre mai. Como a usted le agradan tanto los ocells, Sí. yo la de su... Moltes gràcies. Campeonato de Catalunya. Moltes El gràcies, que ha de fer campionat. l'administració és posar les piles, treballar com fem tots, per poder que aquesta tradició no s'acabi. Aquesta és la reivindicació Aquesta és el que que... nosaltres estem damunt, perquè, igual que ha dit el company, la gent jove marxa,
doncs els grans que farem també. Doncs molt bé, aquesta és la reivindicació que deixen sobre la taula el conjunt d'ocellaires que avui ens han visitat. Els de Catalunya Central demanaríem a l'administració que entengués que el caçar els ocells en vesc és la manera més selectiva que hi ha. I és la manera que se n'agafen menys. I jo demanaria que tinguessin a bé prendre nota i venir-ho a veure com se fa. Pateix l'ocell aquí la gàbia? No, perquè s'hi acostuma. S'hi acostuma. Però a nosaltres no ens agradaria estar aquí dins una gàbia, no? Depèn de quines condicions. Aquí no Ja, però en aquest cas és una qüestió de justícia. Tu només que has de mirar la cara d'aquest ocell, que és guapa com tu. Vol dir que tu estàs. O no és veritat? Moltes gràcies. No és bonic aquest ocell, igual que tu. Deixem aquí, escolti. Moltíssimes gràcies i que vagi molt bé el concurs d'ocellaires d'aquest diumenge a Ripoll. Nosaltres ara ja podem pujar una miqueta al llum després de la